Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Un mes després de l'incendi, continuen esperant les ajudes i fent balanç de danys. L'Ajuntament d'Oliva declara la nul·litat dels projectes d'urbanització i de reparcel·lació de Canyà de Su. Després d'un mes de l'incendi de Montitxelvo, que va arrasar amb 2.500 hectàrees, veïns i ajuntaments de municipis afectats continuen esperant les ajudes i fent balanç de danys. Entre les ajudes que esperen es troben les subvencions anunciades per la Diputació de València per a sufragar els costos de reparar els danys i que confien arriben, com més prompte millor, per a compensar les despeses extraordinàries. I en cas que altres administracions, com la Generalitat o el Govern, anuncien línies d'ajudes, diuen també s'acolliran. Un d'aquests municipis afectats és Ador. La seva alcaldessa Manela Faus explicava a la cadena SER que han esmentat els problemes que va haver-hi en el subministrament d'aigua potable en algunes zones del poble. Així mateix reclama que quan comencen els treballs per a reforestar la superfície afectada s'actue de manera planificada i efectiva perquè no es tornen a lamentar incendis com aquests. A Villalonga els tècnics municipals estan elaborant un informe de danys i el seu alcalde, Juanjo Sánchez, recorda que allí la gran majoria de damnificats són agricultors. L'Ajuntament d'Oliva ha declarat la nul·litat dels projectes d'urbanització i reparcel·lació de la urbanització Canyades 1. Esta decisió naix de l'últim ple celebrat al consistori amb els vots a favor del govern, projecte Oliva i Ucín, i també de Compromís. Per la seva banda, el Partit Socialista i el Partit Popular s'han abstès. Amb este acord, el consistori dona compliment a la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana i dona inici al pla d'acció per acabar amb els problemes urbanístics i donar per finalitzada la urbanització. Després d'anys de litigis, l'Ajuntament torna al punt de partida de la tramitació del projecte, de manera que a partir d'ara iniciarà una sèrie d'actuacions per a intentar resoldre la problemàtica en un termini màxim de 2 anys. Ara mateixa ha estat declarada nul·la de ple dret el projecte de reparcel·lació i el projecte d'urbanització. Tot partix d'un error d'origen, que és que el pla parcial en el seu moment no va ser publicat. Això fa que aquest instrument carezca de validesa i com que l'urbanisme s'organitza en cascada, tots els que d'ell pengen no tenen sustento jurídic. Per tant, el projecte de reparcel·lació i el d'urbanització, efectes legals, han de ser declarats nuls de ple dret i extingir-los del món jurídic. Això és el que van fer en l'últim plenari de novembre i, per tant, ara mateixa la urbanització queda en una situació de que el pla parcial i el projecte d'urbanització no existeixen. Segons ha explicat Joan Mata, a partir d'ara es procedirà a actuar en dos fronts, el projecte de reparcel·lació i el d'urbanització. Tanmateix, el regidor de Projecte Oliva ha volgut mostrar-se prudent i no generar falses expectatives. Això sí, assenyala que l'actual govern d'Oliva té com un dels seus principals objectius la depuració i resolució dels problemes urbanístics, la majoria d'ells ubicats a la platja. Pel que fa a la problemàtica de Canyades 1, assegura que és un dels punts que començaran a resoldre's a partir d'ara. S'ha tardat en adoptar aquesta decisió que partix d'una sentència judicial dictada enguany, que va vindre a determinar que la nul·litat de ple dret i, per tant, havien d'extingir-se aquests dos instruments. Ha sigut un acord que s'ha adoptat després de molt de treball, perquè evidentment, com podeu comprovar, l'urbanització a efectes legals, a efectes materials, està executada i així ja n'hi ha tercers de bona fe adquirents de les parcel·les de resultants. També n'hi ha molts propietaris que ja tenen la seva vivenda construïda i per tant ens quedem en una situació de certa inseguretat jurídica. L'Ajuntament d'Oliva recupera la figura del policia de proximitat. 3 agents de la plantilla de la policia local del municipi s'encarreguen de detectar i gestionar les deficiències que puguen presentar els barris de la ciutat.
les associacions de veïns, pronte farem una reunió, presentarem a aquests agents i jo crec que aquestes figures són molt importants perquè en tot moment tenim ulls en tots els barris per a la seguretat i, tot, i sobretot cobrir les necessitats, que són moltes, de la nostra ciutadania. Estos agents es divideixen en tres espais de la ciutat. Part alta, situació nord, en les places de Sant Roc i Santa Maria. També part alta, però situació sud, barri de Sant Francesc, limitat des d'Alfadalí al carrer del Niño. I finalment, passeig central, zona del nucli comercial d'Oliva, des del carrer Joan Fuster fins al de Monges Clarisses. Gandia tornava este cap de setmana a recordar els seus personatges més universals a través de la celebració de la tercera Fira Borgiana de Gandia, un esdeveniment multidisciplinari que inclou activitats festives, gastronòmiques i culturals que pretenen recuperar el llegat d'Esborja i convertir-los en un element més per a potenciar la destinació turística de la ciutat. Les càmeres de Telesafor recorrien tots els racons de la ciutat on es produïen cadascuna de les propostes de la Fira Borgiana, un material que es recopilarà en un programa especial que s'emetrà el dijous d'esta mateixa setmana. Una d'aquestes activitats era la visita guiada teatralitzada La Gandia d'Esborja, amb eixida des de la plaça Escola Pia. Així donaven compte de la visita els actors que recreaven a dos protagonistes històrics, com eren la duquesa Maria Enríquez i el duc Francesc de Borja. Pues soc Maria Enríquez de Lluna, soc duquesa de Gandia, cosina germana del rei Ferran el Catòlic, soc la nora del papa Alexandre VI i a més soc la iaia de Sant Francesc de Borja. Així que el meu sogre, Roderic de Borja i futur papa Alexandre VI, va comprar el ducat de Gandia tal dia com el 3 de desembre de 1485 com a regal per al seu fill major, Pere Lluís de Borja. Hola, bon dia. Pues sí, estem rememorant el llegat de la nostra nissaga i pues estem molt contents de poder fer aquesta visita i mostrar també a la gent que ve de fora i també a la gent de la ciutat pues el llegat de la família Borja. Una fira borgiana que any rere any va consolidant-se i que comença a aconseguir fins i tot atraure a gent de fora de la nostra comarca, com era el testimoni d'esta parella provinent de Castilla-La Mancha. Bueno, lo que comúnmente se lee en historia o se ve en cine o en algún que otro reportaje. Sí, algo, pero bueno, un poco transformada con relación a lo que nos están contando hoy. Es una pena que no queden demasiados restos, pero bueno, la imaginación es ágil y nos hacen de transformarnos y meternos en la época. La titular de Cultura de Gandia, Balbina Sendra, repassava la importància de la programació i la difusió que se li pretenia donar a la ciutat en la Fira Borgiana. La tercera Fira Borgiana, que es fa sempre en honor a la celebració de la compra del ducat per Roderic de Borja, després va ser Alexandre VI papa, del ducat de Gandia. Així que sempre busquem una excusa que ve de la mà de Territori Borja, de Turisme Comunitat Valenciana, d'aquesta estratègia, per a poder fer aquesta Fira Borgiana un poquet per a dinamitzar el centre històric de la ciutat en aquestes fetges, un poquet també en tot el tema de Nadal. Les llums del Nadal ja il·luminen els carrers de la ciutat. El passat divendres a les 18 hores, la Feiera Major i la Infantil Marta Lozano i Daniela Serralta, respectivament, junt amb la padrina de la Setmana Santa, Glòria Fernández, van premer des de la plaça del Prado el botó que va encendre les llums del Nadal. Sí, enguany tenim més activitats que en les darreres edicions i també més il·luminació. També tots els barris de la ciutat podran gaudir de les llums amb un criteri de sostenibilitat. Estaran enceses pràcticament tot el dia, hi haurà més, però en determinades franges de la matinada, quan acabe l'activitat econòmica i de l'hostaleria, com els darrers anys, també les apagarem. Creiem que és un bon criteri d'eficiència. Fem en la ciutat el que qualsevol podria fer en racionalitat en sa casa, però en definitiva ho fem compatible en el més important d'estos dies, que és gaudir en Gandia de la màgia del Nadal. La plaça del Prado es va omplir de famílies que acudiren per disfrutar del primer acte de la programació nadalenca. Enguany, el consistori, les associacions i les entitats culturals de la ciutat han organitzat més de 70 activitats per a celebrar el Nadal fins al 5 de gener. Mares i mares, deu el nap, podeu fer-lo tot lo gran que vulgueu. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Pero tú no trabajabas en esto.
Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.